Com és tradició, un any més, quatre butlletes afortunades seran dut uns bons premis gràcies a la decisió d'un conill. El sorteig del forat del conill que organitzen la Unió Esportiva i la Fundació Esportiva Camprodon va repartir sort entre quatre agraciats. El primer premi se'l va endur al 733, el segon va anar a parar al 7.017, el tercer cap al 6.878 i el quart per al 6.923. Les recompenses anaven des d'un val de 2.000 euros a l'Associació de Comerç i Turisme de Camprodon a un cap de setmana, per a dos adults i un nen a PortAventura, un menú degustació a Can Japet i un forfet d'esquí per a Vallter de cara a la pròxima temporada. Portem a terme aquest sorteig del forat del conill amb una gran participació, sobretot a les famílies, a tots els nens que formen la Fundació Esportiva. I com veus aquí a la plaça, doncs, cada any hi ha més audiència. La veritat és que avui no és com ahir, ens ha acompanyat molt i molt el temps. I la veritat que aquí la venda que es fa aquí a la plaça cada any creix any rere altre. L'idea va sortir del que eren les firetes que tots havíem anat per la festa. Havia sortit aquesta idea. A veure, poses quatre conills que bueno, només han de fer una cosa, entrar en un forat i res més. Per tant, aquesta idea, bueno, hi ha hagut molta gent que són nova i que avui estaven aquí a Camprodon, doncs que la veritat ens han felicitat i han dit que era doncs, una extraordinària idea. El forat del conill sempre reuneix una gran expectació a la plaça de la Vila de Camprodon.